Hola, som la Fauna Ibèrica i esperem que ens escolteu cada dimecres de 9 a 10, un programa desenfadat, un programa d'humor, de cachondejo, per treure depressions, com diu el mestre Joan. Sí, sí, aquí estem, qui vulgui una estoneta de bon humor ja sap on estem, a la Fauna Ibèrica. 5 amics i algo més, Dentro! Dentro vídeo! Vinga, i en directe us direm que gràcies per escoltar-nos. Adeu, amics! Saludem! Adeu! Adeu! Adeu!